nos queixant, però hem acabat resultant ser la darrera colònia de Flandes a la Patagònia. Tots han anat esquitllant i amb tota la parsimònia qui nosaltres navegant, i amb tota la parsimònia qui nosaltres navegant. No resol pas cap misteri, sí que no és cap honor ser la darrera nació que fot el camp de l'imperi. Sembla un grotesc encanteri i una vil humiliació que qui mena el captiveri sigui un pobre beneitó. Que qui mena el captiveri sigui un pobre beneitó. Aquest alçarem el vol, ara ja fem les maletes, que l'imperi espanyol per fi se'n va fer punyetes. D'acrobàcia, però dintre de la desgràcia hem mantingut la cultura, ho hem fet en la dictadura i ara en aquesta fal·làcia que amb tota la cara dura anomenen democràcia, que amb tota la cara dura anomenen democràcia. Aquest alçarem el vol, ara ja fem les maletes, que l'imperi espanyol per fi se'n va fer punyetes. Mentre dins de la caverna creuen les ombres del foc, sotmeses al tripijoc dels demòcrates de caserna. Ara és qüestió de saber-ne i no fer més el badoc. Veien que Espanya era eterna, però ara ja li queda poc. Veien que Espanya era eterna, però ara ja li queda poc. Aquest alçarem el vol, ara ja fem les maletes, que l'imperi espanyol per fi se'n va fer punyetes. Altra vegada, però hi ha núvols per això. L'Ajuntament de Prada i el seu batlle, Yves Delcor, van decidir anomenar aquest passeig Passeig de la Llengua Catalana. Doncs és aquest passeig que hi ha aquí, amb el gran portal, el Passeig de la Llengua Catalana. Perquè està situat a la vora on va viure Pau Casals, a prop de l'Escola de Música, que és aquí a darrere, de l'avinguda Pau Casals, que puja més amunt i que pujarem després per anar al cementiri, i on venia a passejar també el mestre Pompeu Fabra. I perquè també anys enrere tothom a Prada parlava català. Però està una mica perdut. A mig camí d'aquest passeig hi teniu la placa dedicada al mestre Pompeu Fabra, que va fer Terra Nostra.
I des d'aquest passeig es veu Baierroc, aquí a darrere, que és la seu de la Universitat Catalana d'Estiu, i també el Canigó. Ireu fer fotos allà mig, veureu que és molt maco com vista. La llengua catalana no és només un mitjà de comunicació, sinó una manera de mirar el món, de pensar, de sentir i de compartir. Cada paraula que diem en català porta segles d'història, de literatura, de ciències, de cançons i de vida quotidiana. La llengua catalana ha sobreviscut i encara sobreviu a moltes dificultats, però no ha deixat mai de ser parlada, estimada i transmesa per les famílies que l'han passat de generacions en generacions, els mestres que l'ensenyen i els joves que fan viure la llengua. El desembre de 2023, pels 75 anys de la defunció del mestre Pompeu Fabra, vam celebrar aquí a Prada, que és l'aniversari, aplegant més de 200 alumnes de Prada, aprenent el català a l'escola, que sigui pública, en cases bilingües, immersiva com la Bressola, al col·legi i també al liceu. Tots junts vam cantar en català a la plaça Major del Poble durant l'acte. I a Prada també la llengua té futur. La riquesa ve de la diversitat i parlar català és un acte de responsabilitat. Volem un futur on el català continuï sent llengua de cultura, de ciències, però també de carrer i de convivència. El català és una llengua viva, una langue vivante, com diguem en francès, perquè una llengua viu només si la fem viure. Visca la nostra llengua! Allez, Antoinette, préparate.
Quasi cada dia. Sí, va ser el director de la banda municipal de Barcelona. Benvinguts, benvingudes amb aquesta 50a renovació de la Flama Catalana de la Llengua que ens la porta al Centre de Lectura de Reus aquest any, que celebra la seva secció excursionista al 125è aniversari. Com cada any, començarem amb l'acte institucional de l'encesa de la Flama. No em posis res, sisplau.
de la secció excursionista del Centre de Lectura a la tomba de Pompeu Fabra. I que ens acompanyen en aquest acte en Jordi Taurinyà, president del Casal de Conflent, en Pep Morella, president dels Ateneus de Catalunya, Pol Cabotí, alcalde de Sant Feliu de Codines, i l'Empar Pont, presidenta del Centre de Lectura de Reus. En primer lloc serà Josep Garcia, president de la secció del Centre de Lectura de Reus, excursionista, qui tindrà la paraula. Com vulguis, jo. Bon dia a tots. President de Sant Feliu de Codines, de la Cultura, president de l'Ateneus, president Medino, president Empar Pont. Bé, gràcies a tots per la vostra assistència. Un any més els excursionistes ens trobem al cementiri de Prada de Conflent davant la tomba de Pompeu Fabra. Pompeu Fabra nasqué a Gràcia, concretament al barri de la Salut, el 20 d'octubre de 1868. Fabra va començar estudis d'enginyeria industrial que progressivament va alternar amb una forta inclinació autodidacta per la filologia. El 1902 guanya per oposició a la càtedra de Química de l'Escola d'Enginyers de Bilbao, on hi resideix durant 10 anys, i malgrat l'allunyament del país durant aquests anys, intensifica la seva dedicació a la filologia. El 1912 va decidir tornar a Catalunya i dedicar-se a la tasca lingüística. S'instal·là a Badalona i treballa a la Universitat de Barcelona, on tingué càtedra, i a l'Institut d'Estudis Catalans, on presidí la secció filològica. Fabra va viure a Badalona fins que hagué de marxar a l'exili, travessant la frontera el 31 de gener de 1939. Després va viure un llarg pelegrinatge a París, Montpeller, Perpinyà i finalment a Prada de Conflent, on va morir a la seva residència al carrer dels Marxants, el 25 de desembre de 1948. Fabra té una obra molt extensa, però destacarem la gramàtica de la llengua catalana de 1912, les normes ortogràfiques de 1913, el diccionari ortogràfic, el diccionari general de la llengua catalana i les converses filològiques. A l'any 1968, amb motiu del centenari del seu naixement i dins de l'any Fabra, la Federació Catalana de Muntanyisme té la iniciativa d'encendre una flama, aquí on som ara, com a símbol de la llengua que fou portada a peu fins a Montserrat. Aquest any, la secció excursionista del Centre de Lectura, dins del seu 125è aniversari, ha volgut organitzar la 57a renovació de la Flama de la Llengua Catalana. Nosaltres, en nom de tota la gent que avui esteu aquí, volem donar testimoni i retre homenatge al qui fou capdavanter en l'ordenació de la llengua catalana moderna. Doncs en nom de la secció excursionista del Centre de Lectura, en la presentació de tots els excursionistes dels països catalans, deixem aquestes flors sobre la tomba en senyal d'agraïment i memòria. Moltes gràcies, visca els països catalans, salut i muntanya. He dit 50a, no? I 37 anys, 57a. És 57a renovació. Bé, i com no, Jordi Mir, cada any aquí al peu del canó. Jordi, teu torn. Bé, no sé per què em toca, perquè tots els que som aquí sabem per què hi som. Però d'alguna manera sí que és evocador i té el seu sentit de que una vegada més tornem a ser aquí, quan l'any 68, com ens ha recordat el Josep, vam ser els primers que vam fer una concentració, diguem-ne, col·lectiva i a la vegada massiva, ja des del primer moment, en aquest lloc. Això ha tingut una continuïtat que no podíem esperar ni suposar en aquell moment. Per part nostra, per damunt de tot, dic nostra, parlo dels excursionistes, hi ha hagut una cosa que és un precedent que realment val la pena de mantenir-lo, que és que no hem fallat mai cap any durant aquests 57 anys. I això en moltes manifestacions de tot ordre no es pot dir. Vull dir, per tant, això ja és un mèrit. Aleshores, si avui tornem a ser aquí, penso que té fins i tot una consolidació d'aquest principi que vam aconseguir aquell any,
perquè no deixa de ser un any que té aquella projecció que va més enllà del simple fet de voler-nos trobar aquí per honorar Fabra. Fa 15 dies aquí es va produir un fet que és conseqüència d'aquesta constància en aquesta adoració al mestre, i és que en el mateix, d'una manera simultània, dos municipis tan significatius en la vida de Fabra com és Sant Feliu de Codines, que és d'on va sortir en darrera instància per començar el seu inicu, injust exili, i Prada, que és on va viure els últims 6 anys de la seva vida i avui el tenim aquí ben al costat, van tenir l'encert de promoure un motiu que crec que és altament interessant i significatiu. En la mateixa constància, no? Sí. En el mateix moment, coincidint, van proclamar Fabra, aquests dos ajuntaments, el títol de fill adoptiu d'aquestes viles. Això té una transcendència que va més enllà, ja surt de la simple reunió que estem fent en aquest moment i adquireix un símbol simbòlicament nacional que hem d'anar propagant i fent. Per tant, la nostra presència aquí ha de ser continuada, va tenir una llavor que és la que avui fa goig de veure aquesta gentada en el sentit més ampli del mot aquí davant i en aquest moment, i per tant, doncs, comprometem-nos a continuar-hi. Res més, no puc dir res més amb vosaltres i gràcies a tots plegats d'acompanyar-nos. Moltes gràcies, Jordi, com sempre, emotives paraules. I ara és el torn del nostre president, el president de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, en Jordi Merino. Gràcies, Pep. Bon dia a tothom, autoritats, no hi ha per saludar a tothom. Doncs un any més estem aquí. Ja fa uns quants anys que moltes cares ens coneixem i ja anem fent aquest acte. És un acte de goig per a la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, i de goig perquè no només representa un acte important de la nostra cultura excursionista, sinó també perquè és el dia a dia de les nostres entitats, no? De les entitats excursionistes, la cultura excursionista, a la defensa del país, de la llengua, surt de tots vosaltres, totes les entitats que esteu dia rere dia al capdavant de les vostres entitats i els vostres clubs esportius. I la veritat, doncs, que nosaltres som una federació esportiva, però una part molt important és la cultura. I la cultura surt de la germanor de totes les entitats excursionistes que fem cada dia. El català, no fa falta que ho diguem, i jo em sembla que ja porto uns quants anys aquí, no tants com el Jordi Mir, assistint a aquest acte. Cada any el discurs és el millor, és el que fem sempre, però cada any és pitjor. Pitjor pel retrocés que tenim en la llengua catalana al nostre país. Vull dir, és molt complicat la situació, i podríem dir el mateix discurs de l'any passat, a l'anterior de l'anterior, només en greuges per la nostra parla i per la nostra llengua. També en aquest any, doncs, tot el moviment excursionista, i enguany la sessió excursionista del Centre de Lectura de Reus, celebrant el seu 125 aniversari, demostra un any més aquesta empenta de tirar endavant una activitat cultural, i més sent el Centre de Lectura de Reus a l'empara al capdavant de la presidenta del centre i el Josep, el de la sessió, que van agafar molt de goig a l'encàrrec que li van encomanar de la federació, i això és important, no? Important no només pel que fem com a cultura, sinó pel col·lectiu excursionista. La setmana vinent estarem al Tossal del Rei, diferents dialectes que tenim allà, a la Franja, País Valencià, Catalunya, però que al final és un agermanament de les paraules i de la llengua i del llenguatge. Al final el sentiment de germanor és el mateix, i allà al Tossal del Rei és on ho farem de la millor manera possible. I d'aquí 2 setmanes, el 22, ja estarem a Montserrat, on acabaran els actes, aquests actes de 3 setmanes seguides, en la llàntia, encenent la llàntia a l'atri de Badia Montserrat, on el respecte i l'honor a la llengua catalana estarà encesa durant tot un any fins a l'any següent, l'altra entitat ho pugui fer. Jo només puc tindre paraules d'agraïment a tots vosaltres, a tots els que estem any rere any, si permeteu l'expressió, picant pedra. És correcte, picant pedra, Jordi Mir? És que el Jordi Mir, cada vegada que veig el documental, el català correcte, i a vegades hem de demanar-li permís a l'altre mestre. Tenim 2 mestres avui, si em permeteu. I en aquest cas, any rere any, l'entitat excursionista i la federació, que estarà sempre a l'entitat que organitza, i sobretot als companys del Casal de Conflent, que són els que tiren endavant aquest projecte, perquè sense ells tampoc seria possible tirar-lo endavant. I com no, gràcies també a l'Ajuntament de Prada i avui al seu regidor, que també any rere any està aquí. Moltes gràcies a tothom, visca els Països Catalans i salut i muntanya.
Moltes gràcies, Jordi. I bé, tancarem aquests parlaments amb Esteve Tu, regidor de l'Ajuntament de Prada de Conflent. Bon dia a tothom i ja us he dit, jo us he parlat de la llengua catalana allà baix, al passeig. Doncs tinc molt poca cosa a dir, sinó que els excursionistes eren molt importants per en Pompeu Fabra. Ja sabeu que va recórrer tot Catalunya per recollir el català que es parlava i des d'aquesta observació va poder construir tot el que va fer d'una manera molt científica. Observació, plantejar el que calia apuntar, comparar les llengües, el català antic, el català modern, les llengües romanes també, i doncs ho va fer tot això de manera molt científica fins al final. Has de comprovar i rebutjar el que no calia guardar per la llengua. Doncs si sé que aquesta llengua viu encara tant, és gràcies al mestre que ho va fer d'aquesta manera tan pura i tan justa. Doncs esperem nosaltres a Prada que vingueu molts anys encara, després dels 57 anys que veniu aquí els excursionistes, us esperem encara molts anys endavant. Gràcies i fins aviat. Tot seguit cantarem el cant dels segadors. Endavant, himne nacional de Catalunya. Catalunya triomfant, tornarà a ser rica i plena, endarrere aquesta gent, tan ufana i tan superba, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta, per quan vingui un altre juny, esmolem ben les eines, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic, envaint la nostra ensenya, com fent caure espigues d'or, quan convé seriem cadenes, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Visca la llengua! Visca Catalunya!
jesuïta que en vol descorbassos que ens ofega. Mi que has sentit el clam sord d'un país que gemega. Catalans, pagès, obrer, estudiant per desenes. Importantíssim en la vida de Fabra, perquè aquí, en aquesta casa, el segon pis d'aquí, és on va viure de la manera més digna que es pot arribar a viure uns darrers 6 anys d'exili. Aquí va morir el 25 de desembre del 1948 i des d'aleshores la casa ha estat un lloc que no ha estat possible d'accés com es voldria per convertir-ho en un lloc de record, no en dic museu, però un lloc de record directe de Fabra. Tenim constància que de dins està gairebé intocada, si pogués entrar amb una certa facilitat, cosa que no es produeix en aquell moment, segurament trobaríem les traces de la manera que vivia Fabra allà en aquest segon pis, i ara avui podem tenir com a primer pas en aquest sentit de recuperació d'aquest espai el motiu de que tinguem la flama al costat d'aquesta placa que l'Ajuntament de Prada ha vetllat i ha dictat per poder-la posar i que testifica aquesta presència de Fabra aquí. Això hauria de ser en aquesta façana i que la casa tingués un accés lliure que la poguéssim convertir en un veritable record de Fabra. Si persistim, ho aconseguirem. Per tant, el fet que avui siguem aquí és un fet més positiu d'aquesta voluntat que hem de mantenir. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Pagarà el preu de la sang de les penes. Pugeu de la mina o baixeu de la colina, camarades. Sortiu de la palla, els fusils, la metralla, les granades. Companys meus, hem de pelar l'enemic que ens irrita. Apolit el teu farcer i dinamita. Nosaltres trenquem les presons dels germans que encadenen, amb l'odi a damunt i la fam que ens consum, ens malmena. Allà diu que hi ha gent que somien tot dormint i s'esclata. Nosaltres aquí caminem i avancem fins que et mata. Aquí tothom sap el que fa i el que vol quan li passa. Amic, si tu caus, un company dels més braus te reemplaça. Demà hi haurà sang negra roja sobre el fang de la ruta. Canteu, amics meus, dins la nit la llibertat nos escolta.
Ara començarem amb els regals, no sé si se sent. Sí. El que passa que voldria començar també amb uns agraïments que potser no són tan oficials, importants, però crec que són igual d'importants. Mireu, porto a la mà el llibre de la Simona Gai, folclorista catalana d'aquí, que com sempre passa amb les dones es coneix com la germana de... o mare de, filla de. És un llibre excepcional sobre els costums, les formes de fer i de viure d'aquí, amb les cançons infantils de falda, de dits, de contar, de fer dormir la criatura, les cançons que feien per rentar la roba. Es pot comprar aquí la cantonada, per mirar un propòsit, però al mateix temps serà el regal que dona en aquesta situació, el regal que donarem en aquesta sessió a tota la gent que ens ha ajudat. Jo, en el meu cas, crec que també cal agrair als invisibles, com ella, que sembla que no existeixi, però va fer una feina increïble, com el Joan Amades, però en un altre lloc i en una altra escala. Crec que els pallagos del Conflent, que ens han acompanyat tots els dies, crec que cal agrair també al seu president, cal agrair també als nyerros del Conflent, als desmanyacs que han estat fent música per nosaltres, el taller de cuina que ens està acompanyant fins al darrer moment i tota la gent de la logística que s'ha encarregat de trucar a la policia perquè ens bloquegés als carrers, ajudés a obrir la porta, que tot això ho fa gràcies a l'Ajuntament, al senyor Esteve i a tots els invisibles que estan ara mateix aquí acompanyant des del teatre que vau veure ahir, l'exposició que teniu aquí del MUME amb les dones, moltes vegades invisibles, i tota la gent de la logística i la comunicació prèvia i posterior. Per tant, a partir d'ara donem un regal i comencen les autoritats a agrair organitzativament a totes les institucions. Primer, Jordi Miró, president de Federació... Feu l'acte de donar els regals, sisplau. Perfecte. Primer va pel... No, sí, ja el pots donar. Presents per la Federació d'Entitats Excursionistes, recull en Jordi Merino, el seu president. Seguidament, Casal de Conflent i Ajuntament recollirà en Pont, presidenta del Centre de Lectura, acompanyada en Josep Garcia, president de la secció. També una panera de productes locals ben vistosa, ben maca. I Jordi Mir, el tenim aquí, ja saps que sempre toca. Sempre toca, Jordi. Doncs aquí està la panera i el record. I ara sí, pel president de la Federació d'Ateneus de Catalunya, en Pep Morella, també recull aquests presents per part del Casal de Conflent i de l'Ajuntament de Prades. Poseu-se així per la foto, perfecte. Molt bé. Ara serà el torn del Centre de Lectura, que farà també un oferiment de presents per commemorar aquesta diada per part de l'Empar i que li cedeixo el micròfon ara mateix. Bé, bon dia a tots i a totes. Només unes paraules per donar les gràcies. Com deia la Neus, des del Centre de Lectura estem molt contents per la rebuda que ens heu fet. Ens hem trobat com a casa. Per tant, moltíssimes gràcies a representants del casal, moltíssimes gràcies a l'Ajuntament, perquè sense vosaltres, sense el vostre suport logístic, segur que no haguéssim pogut fer tota la caminada que hem fet avui. Molt bé per als invisibles, les invisibles, totes aquelles senyores i algun senyor que ahir van veure que cuinaven, netejaven, que servien, boníssim per cert.
Moltes gràcies pel regal. Nosaltres també estem treballant per visibilitzar totes les dones del Centre de Lectura des de 1859 fins ara, que també n'han tingut i per tant s'ha de fer. Moltes gràcies, Jordi Merino, perquè el teu suport i el Pep Casanovas, que és de la casa, com si diguéssim, que és de Reus. Sense vosaltres, doncs, tampoc podríem ser avui aquí. Jordi Mir, que es van conèixer fa molt pocs dies, jo no el coneixia, en sabia d'ell però no el coneixia, per tota la feinada que has fet, perquè avui hem estat a la tomba del Pompeu, efectivament, sense el Pompeu, com vam dir ahir, avui no seríem aquí, perquè parlaríem un patuà, allà baix parlaríem d'una manera, les illes d'una altra, aquí d'una altra... Sí, i per tant el Pompeu va posar el seny organitzador. Però sense el Jordi Mir, com vaig dir l'altre dia, la llengua de finals del XX i de començaments del XXI, la llengua dels mitjans de comunicació, tampoc seria possible. Per tant, moltes gràcies, mestre. Bé, i em sembla que ja no he de dir res més. Agrair-s'hi, com no, als de la casa, a tot el grup de la secció excursionista, que ha passat moltes penúries, que sí, que han passat molts dies comptant, fent trucades, que no s'enfadés ningú. Jo crec que us hem de felicitar perquè realment hem vingut una molt bona colla de Reus, els que han vingut en els autobusos, en l'autobús, els que han vingut en cotxes, els que han vingut per lliure, que també han vingut. I també volíem agrair, nosaltres tenim al centre dos presidents, tenim el Jordi Merino de la Federació Excursionista i tenim el Pep Morella, que està aquí darrere Magaet, i que ens han fet molta il·lusió que avui també ens hagi volgut acompanyar. Ell és un amic del centre, ve moltes vegades a casa, sempre que li hem demanat ajuda ens l'ha donada i que avui ens acompanya aquí doncs ens fa molt feliços. Per tant, continuem treballant per la llengua, és difícil, però tots aquests xiquets i xiquetes que tenim per aquí, per ells ho hem de fer, per els nostres nets i per a tots els que vindran. Per tant, salut, muntanya i molta feina per la llengua. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Perdoneu, em demanen una informació tècnica. Si us plau, ara, quan aneu cap allà, segueu al mateix lloc que abans, si és possible, al mateix lloc que ahir, perquè és la manera de comptar que ens serveix per veure la gent afegida. Al mateix lloc que ahir us espera un molt bon dinar. Gràcies a tots. Espera. I ara el Centre de Lectura procedeix a l'entrega d'aquests records. Molt bé, fort aplaudiment. I ara és el torn de la Federació d'Entitats Excursionistes també de lliurar aquests reconeixements. I començarem per l'Ajuntament. Esteve, aquí tens aquest record de la jornada d'avui. Centre de Lectura també rebrà un reconeixement de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya, un record d'aquest inici de la flama de la llengua catalana. I com no, el Casal també, com cada any, aquest reconeixement per part de la Federació i la col·laboració inestimable del Casal i de tots els seus voluntaris. I ara, sisplau, col·loqueu-vos aquí que farem una fotografia de rigor. Doncs jo crec que ha passat una cosa, i és que quan estàvem agraint a les cuineres i a la gent invisible, hi havia gent que encara treballava aquí, no ho ha sentit, sap greu, eren invisibles del tot. I llavors dic, no, ho acabarem de fer bé, com que el post no us ha agradat, oi que sí? Doncs agrairem a totes les persones, majoritàriament dones, que us he de dir, que estaven aquí treballant mentrestant per tenir la taula parada, perquè tots vosaltres la poseu un record ben dolç. Si no us negueu, encara podeu sentir alguna petita sorpresa.
Silenci. Venga, está. Nosaltres trenquem les presons dels germans que encadenen amb l'òdia damunt i la fam que ens consum, ens malmena. Allà diu que hi ha gent que somien tot dormint i s'esclata. Nosaltres aquí caminem i avancem fins que et mata. Aquí tothom sap el que fa i el que vol quan li passa. Amic, si tu caus un company dels més braus te reemplaça. Demà hi haurà sang negra roja sobre el fang de la ruta. Canteu, amics meus, dins la nit la llibertat muta.